Avui som a l'Espai Chef Capravo amb una jornada gastronòmica per promocionar i donar a conèixer la IGP Torró d'Agramunt, un producte amb una gran tradició, es remunta al 1741. Agramunt és el poble dels torrons per la tradició torronera que té. Treballem amb producte de la terra com són els fruits secs, la mel, els ous i el pa d'àngel per fer el torró d'Agramunt, un producte de primeríssima qualitat i del territori. Fa una dècada, pràcticament des de l'inici del programa de proximitat per comarques, es va signar una aliança en la Federació de DOP i IGP per tenir més força a l'hora de comunicar la riquesa de la nostra terra. Capravo aposta pels productes de proximitat i amb DOP i IGP i anem de la mà pel que fa a la divulgació i a la promoció d'aquests aliments d'altíssima qualitat que esperem tingueu a les taules aquests Nadals. Avui hem preparat 3 elaboracions, ho fem amb torró d'Agramunt, són unes propostes bastant nadalenques també. Tocarem la carn de caça i ho barrejarem amb el torró d'Agramunt. També un ànec així rostit amb producte de temporada com són camagrocs, nyàmeres, i també la salseta l'acompanyem amb un torró d'Agramunt que anem pintant l'ànec i acabarem amb un brioix farcit de praline de torró d'Agramunt. Hi havia dos nanos joves, molt trempats, molt bons, i que de veritat que han fet uns plats amb unes combinacions que m'ha sorprès molt agradablement, m'ha agradat molt. El fet del torró, que tu el compraries i te'l menjaries normal, hagués incorporat en plats de cuina, tant dolç com a salat, que li he trobat però ideal. Contenta de poder Chef Capravo que es porti els productes de proximitat, productes de temporada i donar idees de com es pot cuinar. Capravo me parece brutal que, digamos, trabaje para poder hacer que los usuarios de los supermercados podamos conocer productos tan buenos como los que presentan aquí en Capravo en cada jornada que hacen. A Capravo vam ser pioners en posar en marxa el programa de proximitat per comarques. El que ens agrada és ajudar l'economia local i poder apropar el producte de proximitat al nostre client que compra a les nostres botigues. Poder fer jornades amb DOP i IGP és molt important, amb generadors de contingut, amb influencers que valoren i aprecien precisament aquests aliments d'altíssima qualitat gràcies a aquesta col·laboració i a aquesta aposta de Capravo per als aliments de proximitat i especialment per als aliments amb DOP i IGP.